Bona tarda. Tres dies després de les eleccions municipals del passat diumenge, els partits polítics que tindran representació en el nou mandat comencen a prendre decisions i perfilar el seu futur més immediat. És el cas de la força més votada, el PSC, que ja ha decidit qui serà el portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Terrassa. Serà Alfredo Vega, el qual ha estat triat per unanimitat. Fins ara aquest càrrec l'havia exercit Amadeu Aguado. Ampliem detalls, serà després del sumari. Artur Mas participa en el 50è aniversari de l'Escola Montcau de Mola. A l'acte s'ha recordat la tasca dels seus fundadors per una escola pedagògicament avançada, mixta, laica i catalana. L'assessoria Vall Paradís agafa avantatge en les semifinals del play-off. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Toaruela es va imposar 24-21 al Montcada en el primer partit de l'eliminatòria. De l'11 al 13 de juny torna a Sabadell una nova edició de l'Ambassat. Una trentena d'artistes passaran pels tres escenaris a l'aire lliure, a més del Club Krasna. Aquest dimarts s'ha celebrat la primera reunió dels nou membres de la candidatura socialista a les eleccions municipals 2015, que formaran part del consistori, encapçalats per l'alcalde en funcions Jordi Ballart. Els membres del grup municipal han triat per unanimitat Alfredo Vega com a portaveu dels socialistes a l'Ajuntament de Terrassa. Vega, nascut el 1957, va entrar com a regidor l'any 2007. Al final del mandat 2011-2015 ocupava la tinència d'alcaldia de Planificació Urbanística i Territori i era també regidor d'Esports. Amb anterioritat havia estat tinent d'alcalde de Serveis a les Persones i tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals i també regidor de districte. L'Hospital de Sant Llàtzer, i més en concret, a la seva cafeteria, ha tingut lloc aquest dimarts a la nit al sopar de cloenda del Pla de Transició al Treball del Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa. El programa està cofinançat pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament i s'adreça a joves de 16 a 21 anys que no tenen el graduat en educació secundària obligatòria i que volen treballar o cursar un cicle formatiu de grau mitjà. Els programes de transició al treball són uns programes de formació i inserció que se proposen oferir orientació i formació al col·lectiu de joves que no han obtingut la titulació de l'ensenyament obligatori. Es tracta d'afavorir la seva incorporació al món del treball o bé, si s'escau, la seva continuïtat en el sistema educatiu. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha participat aquest dimarts en el 50è aniversari de l'Escola Montcau, la Mola i els Pinetons de Matadepera. A l'acte s'ha recordat la tasca dels seus fundadors en èpoques complicades per a una escola pedagògicament avançada, mixta, laica i catalana. L'Escola Montcau, la Mola ha celebrat un acte institucional amb motiu del seu 50è aniversari. Personal del centre, pares, exalumnes i autoritats han participat d'una celebració històrica que ha quedat plasmada en una placa commemorativa. La Llar d'Infants dels Pinetons fa 15 anys que funciona. A l'acte s'ha recordat la tasca dels seus fundadors en èpoques difícils per a una escola pedagògicament avançada, mixta, laica i catalana. Un acte a mig camí entre l'aniversari i la graduació, ja que ha coincidit amb l'entrega de 26 orles a l'última promoció que ha acabat segon de batxillerat. Amb l'assistència del president de la Generalitat, el president de l'Escola Montcau la Mola ha dit que un aniversari de 5 dècades és agafar forces per al futur. Un 50è aniversari aboca, per una banda, recordar, per l'altra, consolidar. Recordar vol dir reconèixer i agrair a totes les persones que van participar en definir el projecte, que van fer l'esforç inicial d'arrencada i la trajectòria fins a l'actualitat. Consolidar és explicar que avui tenim projecte renovat, que hi ha aposta i ambició per seguir liderant en la formació i educació dels nens i joves de Catalunya. El futur no és un regal, el futur és una conquesta. Això val per una persona, val per una escola, val per una empresa, val per una família i val per un país. Moltes felicitats.
A l'acte també hi ha participat el concertista Joan Grimal, alumne de la cinquena promoció de l'escola. En el centre de Matadepera, Montcau la Mola, hi treballen un centenar de persones per atendre gairebé 1.000 alumnes, que es reparteixen en diferents línies d'uns estudis que arriben fins a finalitzar el batxillerat. Unes instal·lacions amb piscina i camp d'esports, així com un renovat sistema pedagògic centrat en la tecnologia, els idiomes i la lectura que garanteixen una formació sòlida. Una oferta que s'amplia amb 6 itineraris diferents de batxillerat que faciliten l'orientació futura dels alumnes. El pròxim curs, Montcau la Mola obrirà un centre a Barcelona. A la sala d'actes, una exposició de vídeos i imatges fa un recorregut per aquest mig segle d'història del centre de Matadepera. Canviem de tema. Una exposició explica dues iniciatives socioeducatives d'èxit al barri de Montserrat. Al casal de barri de Montserrat, Torressant i Vilardell, es pot veure la feina que fan fora de l'horari escolar la biblioteca tutoritzada de l'Escola Montserrat i el Centre Obert de Serveis Socials, dos serveis adreçats a infants del territori amb necessitats educatives específiques. Una exposició explica al casal de barri de Montserrat, Torressana i Vilardell la feina que fan conjuntament fora de l'horari escolar la biblioteca tutoritzada de l'Escola Montserrat i el Centre Obert de Serveis Socials. Són dos serveis adreçats a infants del territori que comparteixen un espai a l'Escola Montserrat. Més del 90% de l'alumnat d'aquesta escola són nens nouvinguts. Alguns tenen necessitats educatives específiques derivades de situacions econòmiques i socioculturals desfavorides que els provoca problemes per seguir les classes. Treballar els hàbits alimentaris, l'autonomia i la igualtat, tallers i manualitats per ensenyar a ser bons companys i compartir material o ajudar-se entre tots a l'hora de fer els deures són algunes de les activitats que reflecteixen els plafons de la mostra. Els primers a visitar-los han estat els usuaris dels serveis, com l'Amin i la Lae. Ens divertim i juguem i fem coses divertides. També juguem i després hem de fer com feina. El resultat d'aquestes experiències compartides des de l'àmbit de l'educació social són molt positius. Els nens també venen amb il·lusió, i els interessa arribar, posar-los a fer deures, treballar, preguntar, volen seure en algú perquè els ajudi, aixequen la mà. Una de les activitats més valorades és la participació de familiars a l'hora d'explicar contes als més petits. Ha motivat molt a les mares i als pares i ha anat molt bé l'activitat. I han vingut i han participat molt bé, s'ho han preparat, s'ho han passat bé i els nanos encantats. Des de l'Ajuntament es posa l'accent en el valor d'invertir en educació. Tots els programes, tots els recursos que s'aboquin des d'una perspectiva socioeducativa, aquelles persones que el seu punt de sortida no és el mateix que d'altres, són bons. L'exposició fotogràfica es podrà veure fins al proper dia 1 de juny. Oberta la inscripció del curs de disseny i impressió en 3D del NACTEC. La segona edició d'aquesta acció formativa adreçada al professorat de secundària compta amb 30 places i s'impartirà tots els dijous del mes de juny. L'èxit de l'anterior edició entre la comunitat educativa ha fet que es torni a programar. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya organitzarà el mes de juny una nova edició del curs de disseny i impressió en 3D adreçat a professorat de secundària. La primera acció de formació s'està fent tots els dimecres del mes de maig i compta amb 35 inscrits. La bona acollida de la iniciativa entre la comunitat docent ha fet que se'n programi una segona edició. La inscripció estarà oberta fins a l'1 de juny. El curs té com a objectiu descobrir les potencialitats de la tecnologia d'impressió en la creació de prototips destinats a projectes escolars en un ampli espectre de matèries, tecnologia, educació visual i plàstica, matemàtiques i ciències. La nova edició del curs s'impartirà els dijous, els dies 4, 11, 18 i 25 de juny, de 4 a 8 de la tarda i ofereix 30 places. El MANACTEC té entre els seus objectius difondre el coneixement científic i tecnològic entre el professorat per tal que esdevingui un motor en la innovació educativa i transfereixi el coneixement a l'aula. El curs s'emmarca en el programa educatiu del museu i compta amb la col·laboració del Centre de Recursos Pedagògics Específics de Suport a la Innovació i la Recerca Educativa del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i amb el finançament europeu. Comprar menys roba i fer-ho de forma més conscient i amb criteris ètics i socials.
Amb aquest esperit neix a Terrassa el col·lectiu Revolució Tèxtil. Diversos establiments de la ciutat han sumat esforços per conscienciar els ciutadans i denunciar l'explotació laboral que pateixen milers de treballadors al Tercer Món. El 24 d'abril de 2013 es va desplomar un edifici a Bangladesh i van morir 1.133 treballadors i treballadores que confeccionaven roba de diverses marques en condicions infrahumanes. A partir de llavors, cada 24 d'abril se celebra la Fashion Revolution Day per recordar aquella tragèdia i reflexionar sobre l'origen de la roba que portem. A Terrassa acaba de néixer el col·lectiu Revolució Tèxtil per repensar la moda sota criteris ètics, socials i polítics. Creiem que és millor fer menys consum de tèxtil i el consum que fas, que evidentment seguirem fent tots, doncs sigui una mica més conscient, una mica més ètic. En la pàgina web del col·lectiu es poden trobar botigues que confeccionen vestits sota criteris ètics i de proximitat, establiments de roba de segona mà i llocs on aprendre a cosir i arreglar peces. I que poguéssim visualitzar-lo perquè la gent pogués trobar-ho de forma ràpida, no? Un recurs més. Un d'aquests establiments que s'ubiquen al mapa de la ciutat és Ominid, al carrer Sant Pau 2. És una marca de roba i una botiga on tres joves dissenyadors venen les seves creacions des de fa aproximadament un any. Ominid ha nacido intentando recobrar el valor de una prenda realizada aquí. Nosotros hacemos modelos exclusivos. Están diseñados, cortados, confeccionados, planchados, todo está hecho aquí. Y de nuestro producto solo hay uno o como máximo dos. Es todo muy exclusivo, a un precio bastante asequible. La xarxa Revolució Tèxtil creix dia a dia i vol arrelar-se a la ciutat. De moment, el dissabte dia 16 ha participat en la Nit dels Museus, que en aquesta ocasió portava com a lema Museus per a una societat sostenible. Concretament, al Centre de Documentació i Museu Tèxtil s'ha organitzat un mercat de proximitat. Obrim els esports parlant de Corfbal. L'assessoria Vallparadís agafa avantatge a les semifinals del play-off per títol. El conjunt agarenc es va imposar per 24-21 al Montcada en el primer partit de l'eliminatòria. Va ser una victòria molt treballada que no es va decidir fins als darrers minuts de l'enfrontament. L'assessoria Vallparadís agafa avantatge a les semifinals del play-off pel títol a la Lliga Nacional de Corfbal. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela es va imposar al Montcada en el primer partit de l'eliminatòria per 24-21. Tot i que els agarencs han estat els clars dominadors a la fase regular i a priori s'enfrontaven al rival més assequible, el Montcada va demostrar un gran esperit combatiu. L'equilibri va ser la tònica al llarg de tot el partit. Els punts aconseguits per Xavi Blázquez durant els primers 25 minuts van ser contrarrestats per l'efectivitat en atac dels visitants Marc Castillo i Pedro López. Al descans s'arribava amb una sola cistella de diferència a favor del Vallparadís, 9-8. Res va canviar la represa durant els primers minuts. La igualtat continuava fins que el Montcada va encadenar un parcial d'1-6 que va posar en perill la victòria local. El tempteig era de 12-15 en el minut 34, però el Vallparadís va saber reaccionar. Quatre cistelles consecutives, amb un inspirat Alexis Escardívola en el tir, va neutralitzar l'avantatge visitant. Blázquez, autor de 5 punts en el tram final del partit, va acabar sentenciant. Saben que quan juguem molt bé doncs som molt superiors, però no sempre pots jugar a un nivell altíssim i si estàs una mica doncs no tan encertat o creen dubtes, doncs al final doncs les diferències s'escurcen. Ells tenen molt bons llançadors que poden estar al partit en qualsevol moment, també depèn del seu encert. Hem reaccionat bé, que ha estat la clau del partit aquí, reaccionar en aquest moment i no enfonsar-nos i nosaltres hem sortit per davant. En Vallparadís és un molt bon equip, no hem perdut encara cap partit, era molt difícil, però bé, jo crec que hem estat lluitant fins al final i bé, espero com a mínim poder plantar cara. La intenció és forçar el tercer partit, evidentment. Dissabte a Montcada, el Vallparadís tindrà la primera oportunitat per classificar-se per la final. En l'altra eliminatòria agafa avantatge el Castellbisbal, que va derrotar el Barcelona per 23-18.
No deixem el Corval perquè la Federació Catalana ha fet pública la llista de 18 jugadors i jugadores preseleccionats per preparar el Mundial de Bèlgica, que tindrà lloc del 30 d'octubre al 8 de novembre. Terrassa té una àmplia representació en aquesta convocatòria. L'assessoria Vallparadís aporta 5 jugadors a la llista. Es tracten de José Luis Jurado, Alexis Escardíbul, Jessica Lechuga, Míriam González i Laia Rosa. A més, l'estaf tècnic és 100% egarenc, ja que estarà compost per Rosendo García i Miguel Ángel Tobaruela. En aquest Mundial Catalunya està enquadrada el grup C, conjuntament amb Xina Taipei, amb qui debutarà Hong Kong i Polònia. No deixem el Corval perquè aquest esport és protagonista en el llibre Un pòdium irrepetible, una novel·la juvenil escrita per Georgina Esteve i que s'ha presentat aquest dimarts a la tarda a la llibreria Bacus. Es tracta d'un relat que narra la realitat dels esportistes i els valors que es desenvolupen en l'esport. La seva originalitat rau en que està protagonitzada per disciplines esportives minoritàries com el corfbol, el surf d'estel, la bicicleta de muntanya o l'alpinisme. Publicada per l'editorial Gregal, la novel·la s'adreça a un públic juvenil. Es basa en la història de la Martina i l'Eric, que s'enfronten a un treball sobre els valors de l'esport. Tots dos provaran fins a 10 esports diferents, entre ells el corfbol de la mà d'esportistes professionals. A la presentació hi ha assistit el president de la Federació Catalana de Corfbol, Francesc Serra. I ara hoquei herba, els propers 12 i 13 de juny, la Federació Catalana d'Hoquei celebrarà la cloenda de la temporada amb la celebració del 47è Festival de l'Hoquei Català, que tindrà lloc a les instal·lacions de l'Atlètic. Qui va ser el president del Club Deportiu Terrassa per espai d'11 temporades, Santi Santanach, rebrà l'Estic d'Or, el màxim guardó de la Federació Catalana, durant el tradicional lliurament de distincions que es fa a aquelles persones o entitats que han estat mereixedores de reconeixement per part d'aquesta entitat. Santi Santanach ja va rebre el passat mes de febrer el guardó com a millor exdirigent de club de 2014 en la 31a edició de la Nit del Dirigent, organitzada per l'Associació Catalana de Dirigents de l'Esport. I ara bàsquet. Hi haurà tercer partit en l'eliminatòria entre la JET i el Reus Deportiu a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Les agarenques van perdre diumenge el segon partit de la sèrie i estan obligades a guanyar el darrer si vol seguir un any més a la màxima categoria del bàsquet català. La cita serà diumenge a les 6 de la tarda a Can Jofresa. La Joventut Esportiva Terrassa va perdre diumenge contra el Reus Deportiu el segon partit de la promoció per la permanència en caure per 45-38. L'eliminatòria, doncs, està empatada a una victòria, per la qual cosa el conjunt que dirigeix Jordi Segura està obligat a guanyar el proper diumenge a Can Jofresa si vol mantenir la categoria a la Copa Catalunya. La JET va trobar-se un rival que va incomodar molt amb la seva defensa. Les agarenques no la van saber trencar amb ràpides transicions en atac com és habitual en el seu joc, però tampoc el Reus ho va tenir fàcil per trobar bones posicions de tir. Amb un tempteig molt curt, empat a 20, es va arribar al descans. La igualtat es va mantenir en el tercer període i a l'inici de l'últim, fins que van aparèixer les individualitats de les reusenques, especialment la de la seva pivot Nene Diamé, la tal des de la línia de triple i també sota els taulells, sumant 25 punts i 15 rebots. L'actuació d'aquesta jugadora va acabar amb la incertesa del final del partit. Diumenge, última oportunitat a Terrassa, partit que jugarà a les 6 de la tarda. Qui perdi, baixarà a la Primera Catalana. Seguim parlant de bàsquet perquè la Federació Catalana va organitzar dissabte la trobada final d'escoles de bàsquet de Barcelona amb la col·laboració del Màgic Badalona i l'Ajuntament d'aquesta localitat. Hi van participar més de 100 equips i prop de 1.200 participants de la província, entre ells les escoles de bàsquet del Club Natació Terrassa i del Social. Les 14 pistes habilitades a les instal·lacions del Màgic Badalona i als voltants del Pavelló Olímpic de Badalona van allotjar més d'un centenar de partits. La jornada va representar la cloenda de la temporada dels jugadors més petits i la culminació de les trobades d'escoles de bàsquet de Barcelona. Més de 50 alumnes de secundària de Terrassa han après a fer castells gràcies a una iniciativa dels Minyons. Els tallers tenen com a objectiu difondre el món casteller i també els seus valors
com ara el treball en equip, l'esforç i la cooperació. La colla castellera Minyons de Terrassa impulsa un projecte educatiu per difondre el món casteller i els seus valors entre els alumnes de secundària. Més de 50 alumnes de 5 centres de Terrassa aprenen a fer castells en uns tallers impartits per una desena de monitors i castellers. Aquests tallers permeten als alumnes d'entre 12 i 18 anys millorar en el desenvolupament de la seva educació i assumir valors com el treball en equip, la cooperació, la voluntat i l'esforç per millorar. L'esperit de col·laboració amb els altres, de companyerisme, són valors que estan molt relacionats amb els castells, no? De treball en equip, de suma, d'aconseguir un objectiu comú amra el petit gra de sorra que pot aportar cada un des de la seva posició. Tots es corregeixen entre ells i bueno, utilitzen un bon to quan s'hi va malament o quan un no assoleix el que esperava. Tots som els que li donem un cop de mà i el recolzem. Llavors penso que sí que s'entén més bé els valors que ensenyem en el fet casteller. Molts joves acaben per integrar-se en alguna de les colles castelleres de la ciutat. Però cuesta cuando te dicen sube. Sí. Sí, me voy a apuntar en Castells de Terrassa. Sí. Y luego, pues, entre una cosa y otra, pues, acabé entrando en los Castells de Terrassa al oficial. Y me gusta mucho estar ahí, está muy bien aquí. Com som com ara família, per dir-ho així, ens coneixem i sabem que la resta farà el millor per no caure i fer el millor. Després de 2 mesos d'introducció a les tècniques bàsiques per assolir un castell, els alumnes participen amb la colla dels Minyons de Terrassa en la Diada del Patrimoni a la Seu d'Ègara, un bateig casteller que culmina la seva iniciació en aquest món i enceta una llarga trajectòria d'afició castellera. I marxem ara fins a Sabadell. Aquesta localitat, els dies 11, 12 i 13 de juny, tornarà a acollir una nova edició del Festival Embassa't. Una 30ena d'artistes passaran pels 3 escenaris a l'aire lliure distribuïts per la ciutat, a més del Club Krasna. El cartell d'aquest any inclou noms com Joan Miquel Oliver, Adrià Puntí, Pau Vallvé o L'Último Vecino. Els propers 11, 12 i 13 de juny torna al centre de Sabadell una nova edició del festival de petit format Embassa't i ja serà la 7ena d'aquest festival independent del Vallès. Una 30ena d'artistes passaran pels 3 escenaris a l'aire lliure distribuïts entre els jardins de l'Espai Cultura, la Fundació Sabadell 1859 i el Mirador del Museu del Gas, a més del Club Krasna com a local on es tancarà la programació a partir de les 3 de la matinada. El concert d'obertura de l'Embassa't, gratuït per als abonats, serà dijous en col·laboració amb Sona Nou i Enderroc, i comptarà amb Johnny Quid, els terrassencs Pantaleó, el tercer semestre i Miqui Puig, DJ Set. Divendres el festival s'obre al públic majoritari i ho fa amb 2 clars protagonistes, Joan Miquel Oliver i Adrià Puntí. Oportunitat única de veure un artista molt reconegut que realment potser s'ha estat injust, però és que també ha tingut una vida una miqueta controvertida. Però bé, és un dels artistes a tenir en compte dintre quan parlem de la música en català. I dissabte l'Embassa't dedicarà les primeres hores de la tarda al públic familiar amb tallers i jocs per acostar la música als més menuts. Més tard serà el torn, entre d'altres, de L'Último Vecino, Pau Vallvé, Pau Roca i Núria Graham. El Museu del Gas acull i amb vistes a que som l'avançada aquest any, ens hem avançat en dates al Sonar, doncs molt d'artistes electrònics de Barcelona que tindran també el seu espai en el festival més important d'electrònica d'Europa o del món, que és el Sonar, que sempre també mira cap als artistes locals. Per segon any consecutiu, tota la programació actualitzada de l'Embassa't estarà disponible a través d'una aplicació per a telèfons mòbils. El Teatre Principal s'omple aquesta setmana de música i veus amb la Cantata Bruixes. 925 alumnes de cicle mitjà de 18 escoles de Terrassa passen per aquest escenari durant 3 dies. Ahir es va fer la primera funció. Els cantaires van actuar davant els 600 familiars per mostrar el treball de tot un curs.
18 escoles de la ciutat al llarg de tot el curs han treballat la cantata Bruixes. En total, 925 alumnes de cicle mitjà d'educació primària representaran ara aquest espectacle sobre l'escenari del teatre principal. Aquest dimarts ha estat la primera de les tres funcions de la setmana. En cada sessió, sobre l'escenari, 300 alumnes i a les butaques, 600 familiars. L'argument explica la història d'una parella que arriba a un poble on hi habiten les bruixes. Bruixes, un conte de pors, de prejudicis, de supersticions, però també un conte màgic, de somnis i esperances. Bruixes té com a protagonista en Miquel i la Maria. Es tracta d'una parella jove que es trasllada a Llers, un poble de Girona, en busca d'un lloc idíl·lic per viure, ara que esperen una bessonada. Allà hi trobaran la senyora Magdalena, una bona dona que els ajudarà en tot. Els farà comprendre que les bruixes mai no han marxat del poble. Bruixes no és ben bé una història de bruixes, però, eh? Més aviat ens parla d'allò que l'home és capaç d'imaginar, d'inventar, quan no entén les coses que passen. Els alumnes i els especialistes de música de cada escola han treballat les cançons i ara tota la feina es posa en comú. Durant la funció, la part instrumental ha anat a càrrec d'alumnes i exalumnes del Conservatori sota la direcció musical de la professora d'aquest centre, Rosa Rivera. L'espectacle compta amb la col·laboració de la secció de teatre d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i del Centre d'Arts Escèniques. La cantata Bruixes ha estat escrita per Ricard Gimeno i Jesús Nieto, música i text respectivament. Aquest és el cinquè any consecutiu que el Teatre Principal acull una cantata d'aquestes característiques. I amb aquesta cantata al Teatre Principal arriba ja el moment de tancar l'edició de l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimecres. A reveure.